exposant els valors del paisatge del Priorat Montsant Siurana. Així és com ha començat el Simposi Internacional Paisatge Agricultura Dona, que s'ha engegat aquest matí de la mà de la Comissió de Paisatge i la Sostenibilitat del Priorat. Més de 160 persones del territori, però també vingudes de diferents països, han participat en una trobada que busca compartir coneixements i models agrícoles. I volem que això es vegi en una escala internacional, perquè compartim aquests valors i aquestes inquietuds amb tot el món, amb totes les comunitats que tenen models com el nostre. Volem fer-nos forts en aquest model, moltes vegades batejat com a marginal, com a poc rentable, com a anecdòtic, i no, aquest model representa tot el món una quantitat enorme de població i una quantitat enorme de producció. Unes jornades que mostren la feina feta per Prioritat, entitat que ha liderat la candidatura per tal de ser reconeguts per la UNESCO. El simposi també té la mirada posada a la importància del paper de la dona dins del món agrari. Des de jovenet, perquè a casa meva som pagesos, des de joveneta que he anat a treballar al tros, primer anaven a plegar avellanes i a collir ametlles, i llavors, doncs, perquè hi havia el pare, hi havia la família, però quan em vaig quedar doncs, sola, doncs, bueno, he continuat portant, ara porto la vinya i ha vingut el Priorat. Bueno, en Cuba este es un tema bastante común, ¿no? Nosotros desde hace muchos años la mujer representa más del 60% de la personal científico-técnico y además de eso casi la mitad del Parlamento cubano es mujer. De fet, diversos assistents han valorat positivament l'aplicació dels valors tradicionals del camp a Catalunya. En Catalunya, pues yo lo que veo es que hay mucha, no necesariamente podemos decir que sea agroecología o agricultura orgánica, pero sí hay mucho conocimiento local, ancestral, que está adaptado y ha evolucionado la sociedad con el medio ambiente. O sea, que estos son los elementos que nosotros nos enfocamos. El Simposi Internacional s'allargarà fins aquest divendres amb diverses ponències i xerrades. De fet, amb xifres de participació s'ha arribat a unes 160 persones, de les quals el 40% corresponen a gent d'aquí del Priorat, també un 40% arriben de la resta de Catalunya i de l'Estat espanyol i un 20% tenen procedència internacional.